I també dir-vos que farem, si voleu fer una mica de debat en el final d'aquesta conferència, vos demano que faguem el torn de paraula a través del xat, d'acord? I jo vos aniré donant el torn, perquè som un quants i perquè no tinguem molt d'enredo. I ara ja no vos dir res més i si voleu, crec que comencen Antoni i Irene, vull dir que vosaltres mateixos podeu obrir la pantalla. Moltes gràcies a tots per participar. Veu? Perfecte. Sí? Beníssim. Bones tardes a tothom. Estem molt contents d'aquesta gran afluència de públic que tenim avui aquí virtualment. Moltes gràcies al Museu de Menorca de part de tot l'equip per convidar-nos a fer aquesta xerrada també. I bé, esperam que us sigui interessant. Com molt bé dit Namuns, el que venim a explicar aquí és una nova interpretació que han fet el nostre equip sobre recintes de taula. Aquesta nova interpretació la vam publicar l'any passat, ja el 2020, a la revista Complutum de la Universitat Complutense de Madrid i si us voleu descarregar l'article està amb accés obert. L'article es diu Puertas hacia el mundo simbólico, una nueva propuesta interpretativa acerca de los recintos de taula de Menorca, i està publicat en el Complutum nombre 31, volum 1, del 2020. Ho trobareu tot d'una a la pàgina web i es pot descarregar en PDF i us ho podeu llegir, subratllar i tot el que vulgueu. Començarem explicant una mica el context cronològic amb el que ens mourem. Segurament molts ja ho coneixeu, però per si no us acabeu d'ubicar, aquí teniu un eix cronològic de tota la prehistòria de l'illa, fins a l'edat antiga. I sabeu el punter quan jo... Sí que es veu. Sí que es veu. Perfecte. L'època de la qual xerrarem avui és l'època del talaiòtic final. És una època que començaria cap als 500 aproximadament abans de Crist i tenim les èpoques precedents aquí ben especificades, com sabeu que els primers pobladors de Menorca arriben... El que tenim avui en dia documentat, les datacions més antigues, se'n van cap al 2200-2300 abans de Crist, dins el context del Mediterrani, que és la part vermella de l'eix cronològic, podeu veure que ja han passat moltes coses, i aquí a Menorca encara no havia vingut ningú. Bé, en aquesta època comencen a arribar els primers habitants, tenim l'època aquesta dels primers pobladors. Després tindríem l'època dels poblats de navetes, les navetes d'habitació, no les navetes funeràries. En aquesta època encara no tenim, per exemple, la naveta d'estudons, sinó que tindríem les navetes tipus les de Cala Morell, per exemple, el Coll de Cala Morell o Sant Mercè de Baix. Són aquest tipus de construccions que tenim aquí dibuixades. I després, cap al canvi de mil·lenni, el que tenim és també un canvi molt fort amb la societat i com s'estructura també el territori. Cap al 1200-1000 abans de Crist, el que veiem és que es van abandonant aquests poblats de navetes i la gent es va concentrant en un altre tipus de poblats. Aquests poblats estan estructurats al voltant d'uns monuments que donen nom a la cultura pròpia de les illes de Mallorca i de Menorca, que seran els talaiots. Entrarem dins l'època talaiòtica i un poquet més endavant, un poquet, 1000 anys, uns quants anys després, cap als 600-500 abans de Crist, el que veurem és també un altre canvi important que durà a l'època del talaiòtic final. En aquesta època el que passa és que crec que algú té el micro encès i s'acopla aquí el so. El que tenim a l'època del talaiòtic final sembla una continuïtat perquè se segueixen utilitzant aquests poblats on tenim els grans talaiots, però apareixen noves estructures que concebeixen tot d'una manera diferent.
Dins d'aquestes noves estructures en tenim dues de molt significatives perquè són úniques a Menorca, que serien els recintes de taula i els cercles, a les cases d'estalaiòtic final. D'aquestes dues estructures és del que xerrarem avui, de la comparació d'aquestes dues estructures. Aquí, com podeu veure, tenim el mateix eix cronològic, però amb més zoom, amb un poc més de zoom, perquè pugueu apreciar millor l'època de la qual xerrarem. Aquí tenim dibuixat un esquema del que seria un recinte de taula i ara entrarem a xerrar una miqueta del que són aquestes estructures. Primer de tot, explicaré breument què és un cercle i després el que és un recinte de taula per després poder fer aquesta comparació i que us quedin clares les parts, perquè serà molt important que entengueu quines parts tenen cada tipus d'edifici per després entendre la nostra hipòtesi. Els dos tipus d'edificis són molt estàndards, estan molt estandarditzats. Els trobam amb una estructura molt similar a tots els poblats de Menorca, amb les seves particularitats. No és que siguin exactament iguals sempre, però l'estructura sí que es ve que es va repetint, a qualsevol poblat de Silla. En quant als cercles, la paraula cercle ve que la planta de l'edifici és circular. De la planta, el nom de l'edifici. El nom aquest li va posar l'arqueòloga Maria Lluïsa Serra, perquè ella en va excavar a diferents poblats i ella va veure que aquesta estructura era la que es anava repetint. Després s'han estat excavant més estructures similars i veiem que el que dèiem, que l'esquema és el mateix. El que tenim és una estructura circular, a la qual s'hi accedeix a través d'una porta a la façana que normalment, no sempre, però normalment està orientada cap a la zona sud, cap al sud, i el que fas és accedir a un pati central que en principi, que tot ens indica que seria cel obert, descobert. Després, aquest pati central el que fa és ser el centre de la distribució de les habitacions. A la zona aquesta d'aquí sempre hi solem tenir el que és llar de foc, ho veig aquí en el dibuix, i tenim la llar de foc on se cuinava i se feia el foc també per calentar les habitacions que hi ha més adjacents. I després el que tenim són diferents entrades en els diferents espais interiors. Són espais que estan distribuïts de forma radial en aquest pati. Fixeu-vos que aquí està representat en part el que seria el sostre d'aquestes habitacions. Aquestes sí que estarien cobertes. Els sostres, per el que sabem fins ara, estarien composats per bigues de fusta i després tot un sistema de coberta vegetal i argilós. Tot això, clar, quan les bigues de fusta es podreixen, ja sabeu que a Menorca el tema de la fusta és complicat de conservar, es podreix i tot cau, i és el que trobam després, les diferents capes que trobam després quan anem fent les excavacions arqueològiques, d'acord? I hem pogut documentar aquestes capes argiloses que apareixen per sobre del nivell d'ocupació, del nivell que veiem que la gent està fent totes les seves activitats, just per damunt apareix aquest nivell que és el nivell que correspon al sostre. L'única habitació que no té accés directe en el pati central seria aquesta d'aquí darrere i la solem interpretar com l'habitació de descans. També és una habitació que toca paret en paret amb la llar de foc i és molt possible que la calor de la llar donés també a la vegada calor en aquesta zona. És molt important també fixar-vos amb aquesta porta d'aquí, perquè sol ser una porta bastant monumental, un accés a una habitació que probablement seria una de les més importants de la casa i és l'habitació nord, li solem dir l'habitació nord, i és una habitació que normalment és la més gran de totes. S'ha interpretat com una habitació de magatzem, però també de reunió. Fixeu-vos sobretot amb aquest accés, que serà el més important per el que explicarem després.
Bé, això en quant a l'estructura dels cercles. Evidentment, són estructures construïdes amb la tècnica ciclòpia. La tècnica ciclòpia consisteix en construir murs amb grans blocs de pedra sense cap tipus de morter, en sec. I tant els cercles com les taules estan construïts amb la mateixa tècnica. Aquí tenim un exemple del que us estic explicant. Aquí tenim dos cercles adossats, aquests són el cercle 7 i el cercle 6 de Torre d'en Galmés. Com podeu veure, encara que evidentment estiguin en runes, el que vos he mostrat abans era una recreació, un dibuix, evidentment. I aquí el que tenim és l'estructura, una vista aèria des de dalt, i el que tenim és l'entrada, aquest pati, i les diferents habitacions, si us hi fixeu, la llar de foc, i aquest seria l'accés a l'habitació nord. Si us hi fixeu, és l'habitació més grossa de totes les que tenim en el voltant. Moltes vegades es ve també que els cercles tenen patis davanters. Són estructures que també s'adossen en aquests cercles i serien patis més grossos que no el pati central de la casa i també servirien per tenir els animals i per fer diferents feines. En aquest cas també el que tenim és una cisterna, és una mena de... està excavada la roca i una cisterna per recollir aigua. Aquí el cercle 6 ben igual. El que passa que el cercle 6 té algunes modificacions perquè també es va utilitzar en època romana. Però si ens oblidam de les modificacions romanes, tenim l'accés, també la zona sud, el pati que estaria en origen, i ara descobert, i després l'accés a les diferents habitacions amb la llar de foc en aquesta banda, l'accés més monumental a l'habitació nord i l'habitació nord que és la més grossa de totes. Això es va repetint. Si aneu a Sant Vicenç del Caidús veureu la mateixa estructura. Si aneu a qualsevol cercle, a qualsevol poblat d'aquesta època, veureu cercles amb aquesta estructura. Ara anem a revisar una mica, farem el mateix però amb recintes de taula. Aquí tenim una recreació del que podia haver estat un dia de festa dins un recinte de taula i aquí teniu una vista aèria, en aquest cas és el recinte de taula de Torralba d'en Salord, que us ve molt bé per explicar també aquesta estructura. Tenim el recinte, en aquest cas està orientada cap a l'est, no a l'est, però cap a l'est, però normalment tenim un ventall d'orientacions que van del sud cap al sud-est, sud-oest. No estan orientades ben bé cap al sud, sinó que va variant una miqueta. I el que tenim és una façana, en aquest cas lleugerament còncava, amb l'entrada, l'accés en el mig. No tenim cap altre accés, en els cercles tampoc, si us hi heu fixat, només hi ha un únic accés a l'edifici principal, i dins tenim un espai que avui en dia no té compartimentacions internes. És possible que en el seu moment en pogués tenir, no ho sabem, no hem trobat restes. No serien, potser, murs de pedra, però podrien ser compartimentacions d'altre tipus, compartimentacions que no s'hagin conservat. Bàsicament, tindríem una planta en forma de ferradura i una llar de foc en aquesta zona d'aquí. I després, en el centre, més o menys, tirant un poc cap endarrere de l'espai interior, i tenim la taula. Això serien les parts principals d'un recinte de taula que també se van repetint a totes les excavacions que anem fent. La llar de foc et sol trobar sempre en aquesta banda d'aquí, enmig de taula, evidentment. Ara veurem quines s'han conservat. I després tenim la zona de darrere, que l'anomenem la zona de l'absis, per la forma que té. Creiem que és molt possible que els recintes de taula es dividissin de qualque forma en dos espais. L'espai de davant, que seria l'espai aquest com a més rectangular, i seria un espai possiblement més públic, i després la zona de darrere la taula, que seria aquest espai absidal, que seria una zona més de caire privat.
Això, totes aquestes coses són hipòtesis que anem validant a través de les intervencions arqueològiques i dels estudis que anem fent. Aquí us he posat també dues imatges aèries de dos recintes de taula diferents perquè vegeu que amb les seves variants se va repetint el mateix esquema. Aquí tenim els de Torre d'en Galmés, tenim el mateix, una façana lleugerament còncava amb un únic accés, un interior obert. La taula està caiguda, segur que tots heu estat a Torre d'en Galmés, ho coneixeu perfectament. La taula està caiguda i el capitell és això d'aquí damunt. No és que aquí tinguem un element diferent, sinó que és el capitell que se va reutilitzar en el seu moment, molt més endavant, quan ja estava abandonat el santuari, el recinte, i després el mateix, tenim les diferents zones. Aquí no tenim documentat la llar de foc, però és possible que també hi fos. I després aquí us he posat també el recinte de Trapucó, una altra foto des de la mateixa visió, des de la mateixa vista. Tenim tota aquesta zona d'aquí està restaurada, són murs que va restaurar en els anys 30 l'arqueòloga que va excavar Trapucó, que és la Margaret Murray, o sigui que aquest tram de mur no seria original, però aquesta banda sí. I si us hi fixeu, totes el que tenim són com a trams, el mur perimetral a la part interior té com a trams dividits per columnes o pilastres adossades en el mur a la cara interior. Aquí tindríem la taula i aquí justament els dos exemples que vos he triat per posar-vos la foto en aquest cas no conserven la llar de foc, però és molt possible que en el Murray també s'hagués trobat una capa de cendres en aquesta zona d'aquí. De taules, les taules en si són aquestes estructures que tenen una forma de T majúscula. Són dues lloses, bàsicament, dues lloses, una en vertical i una en horitzontal, però després també tenen altres elements que es van repetint, com per exemple les dues pedres que tenim laterals. Sempre solem trobar aquestes dues pedres laterals, aquí també els tenim, aquesta és la de Torralba, les pedres laterals, Trapucó, les pedres. A vegades també conserven aquestes dues d'aquí, que si us hi fixeu, aquesta estalatí no està excavada fins en terra, però si us hi fixeu, aquí també té aquesta mateixa estructura d'aquí i aquesta. Passa que, com us dic, no està acabada d'excavar. La torreta de tramuntana, amb la pedra banda i banda. Això és Torre Lliçà, que tampoc està excavada fins baix, per tant, no coneixem si hi hauria les pedres, però segur que sí. Aquesta és Torre Trencada i la de Vini Safuet, que té la mateixa estructura, amb la pedra banda i banda. La de Vini Safuet, com molts ja coneixereu, es va trobar caiguda i es va restituir. I avui en dia aquestes són les 7 taules que tenim en peu a Menorca. Totes les altres tenim documentats uns 31 recintes de taula i d'aquests, totes les altres estan rompudes, caigudes, i en peu tenim aquestes d'aquí. Ara passaré la paraula a Antoni i us explicarà més sobre la teoria. Molt bé per a tothom. Bé, la hipòtesi que nosaltres vam plantejar, la hipòtesi interpretativa sobre el simbolisme de l'element central de recintes de taula, realment no és complicat d'explicar. El que plantegem nosaltres és que existeix un paral·lelisme entre l'estructura dels cercles, de les cases d'aquest període, del Paleolític final, i l'estructura de recintes de taula. Aquí tenim una imatge d'un cercle de Torre d'en Galmés, el cercle conegut com a recinte Cartillac, on s'han marcat una sèrie d'elements que després tenen el seu paral·lelisme en els recintes de taula. Abans la Irene us explicava el tema de l'entrada a Sant Vit Nord, l'entrada des del pati central cap a Sant Vit Nord, que és una entrada monumental. Per altra banda, el primer element que un veu quan entra dins una d'aquestes cases, l'element que li queda ben davant, ben enfront, és l'entrada monumental cap en aquest àmbit nord.
l'estructura de combustió, sempre a la mateixa banda. I si feim el paral·lelisme amb la taula, veiem que l'estructura de combustió respecte a la taula ocupa una posició equivalent a l'estructura de combustió de les cases respecte a l'entrada de Sant Vit Nord. Aquest semicercle de pedres d'aquí, que hi ha ben davant la taula, no el tenim documentat a cap altre recinte de taula i, de fet, el podeu obviar, vull dir, no en fagueu gaire cas, perquè aquest semicercle, quan es va excavar recinte, es va documentar que estava associat a nivells i materials d'època romana, perquè aquest recinte de taula va tenir una vida llarga, es va utilitzar ja fins a entrada la romanització, i aquest semicercle no forma part de l'estructura original del recinte, d'acord? Aquí tenim, aquesta imatge crec que és més explicativa, aquí tenim les dues imatges juntes. Veus el que us deia, la llar de foc, l'entrada de Sant Vit Nord, llar de foc, taula. L'entrada sempre, en la major part dels casos, orientada cap al sud. Justament Torralba és un cas un poc estrany en quant a l'orientació, i altres elements que també es poden posar en paral·lel entre els dos tipus d'estructures són aquestes pilastres adossades en el mur perimetral per la banda interior i que en els cercles, a les cases d'estaliòtic final, també els veiem. En el cas de les cases, aquestes pilastres tenen diverses funcions. Una d'elles és que són el punt de partida dels murs interns de compartimentació de la casa, d'acord? En el cas de recintes de taula, aquesta funció no la trobam perquè no hi ha murs interns de compartimentació, però sí que és cert que les pròpies pilastres, en aquest recinte es veu molt clar, les pròpies pilastres i aquesta espècie de lòbuls que se generen entre les pilastres ja ens generen una certa compartimentació de l'espai, d'acord? Per tant, aquest paral·lelisme dins aquest paral·lelisme que establíem entre l'estructura de les cases i l'estructura de recintes de taula, l'element més destacat és que, com us deia, que la posició que ocupa l'entrada de Sant Vit Nord és equivalent a la posició que ocupa la taula, d'acord? I els elements... Aquí teniu una sèrie de plantes. Aquestes dues... Aquestes dues són dues plantes de 2 cercles. Aquesta és de cercle que veiem ara, és de recinte Cartillac, i aquesta és la planta del cercle de la casa que es coneix com a casa de l'aeroport, que és molt fàcil de visitar. Si no l'heu visitada, es va canviar de lloc quan es va ampliar l'aeroport, es va traslladar i està just a l'entrada de l'aeroport. I això és el recinte de taula de la Cudia Cremada, el recinte de taula de Torralba i el recinte de taula de Sona Cassana. I aquí tenim la planta d'un altre edifici del període anterior. Això no és un edifici d'estaliòtic final, sinó que és d'estaliòtic inicial, i que després hi entrarem amb un poc més de detall. Però si ens centram en les cases i en els recintes de taula, veus el que us explicava abans. Porta d'àmbit nord, taula, estructura de combustió, sempre situada a la mateixa banda respecte a la taula i respecte a l'entrada de Sant Vit Nord. D'acord? I el que vos deia d'aquest paral·lelisme entre l'entrada i la taula. Hi ha alguns elements que, baix l'òptica d'aquesta comparació, creiem que poden adquirir un cert sentit, com són aquestes dues pedres laterals que flanquegen sempre la taula i que
podrien tenir el seu paral·lel amb les dues bases dels brancals de la porta, d'acord? I, evidentment, l'obertura de la porta, en el cas de la taula, estaria representada per la llosa vertical, mentre que la llinda de la porta estaria representada per el capitell de la taula, d'acord? Per tant, en el cas de la taula seria una porta purament simbòlica, és una porta que no se pot traspassar, o almenys no la podem traspassar els mortals, d'acord? Bé, això només era per tornar a incidir en aquest paral·lelisme entre els dos tipus d'estructures. Una altra de les característiques que criden l'atenció de les taules i que consideram que també pren un poc més de sentit a través d'aquesta òptica que estem plantejant és el fet que la llosa vertical de les taules és extraordinàriament prima. En alguns casos, com veus, la poca gruixa d'aquesta llosa vertical pràcticament sembla que està en el límit de la capacitat per sustentar el capitell. I aquesta poca gruixa també seria coherent amb aquesta idea de voler representar una porta, d'acord? I el que vos deia abans, aquest esquema de distribució espacial que trobam en el talaiòtic final i que es comparteix un poc entre els cercles i els recintes de taula, és possible que tinguem un precedent a l'etapa anterior. Això és l'edifici sud del talaiot oest de Cornia Nou, que és un jaciment on s'han fet excavacions des de fa ja més d'una dècada. Aquest edifici d'aquí, ja abans de començar les excavacions, un dels codirectors de les excavacions, que és en Lluís Plantalamor, havia plantejat que podia ser un antecedent de recintes de taula, perquè la forma externa, com veus, primer en quant a dimensions, les dimensions de la façana d'aquest edifici coincideixen del tot amb les d'un conjunt de recintes de taula, l'ubicació de la porta, enmig d'aquesta façana lleugerament còncava, i aquesta forma que tendeix un poc a un fons absidal. El que passa és que en aquest cas l'edifici està adossat a un talaiot. El que passa és que després, quan començar les excavacions a l'interior, vam veure que aparentment la distribució interna era molt diferent a la d'un recinte de taula, d'acord? Però tot i així, una vegada excavat l'edifici, vam veure que dins de l'estructura interna, el que dins el recinte, en el punt on dins els recintes de taula hi ha la taula, dins l'edifici sud de Cornia hi ha una porta. I, de fet, va ser a partir d'aquí que vam començar a estirar fil i vam fer després la comparativa també amb els cercles, amb les cases del talaiòtic final. Aquí teniu les planimetries de dos edificis, el recinte de taula de Torralba d'en Salort i la planimetria de l'edifici sud de Cornia Nou. Veus un poc, les dimensions de la façana són pràcticament iguales, façana lleugerament còncava en els dos casos, porta ubicada en el centre, la porta que dona accés en el segon àmbit, amb una posició equivalent a la de la taula, i una cosa també molt significativa és que l'estructura de combustió ocupa també el mateix lloc. El fet de trobar l'estructura de combustió ubicada en el costat dret sembla que és un esquema de racionalitat espaial que es repeteix i que prové ja
del període anterior, del talaiòtic inicial. I, per altra banda, també un altre paral·lelisme amb els cercles d'habitació. Aquí tenim que l'espai es distribueix també a partir d'un espai central. En el cas dels cercles és un espai descobert, és un pati interior, i en canvi aquí és un passadís, és un espai cobert, però veus també que és un poc la mateixa idea. És un espai central que actua com a espai distribuïdor i permet accedir en els diferents àmbits situats de forma radial. D'acord? Sí. Bé, explicat tot això, evidentment no ens podíem quedar només amb aquesta idea i prou, sense anar a cercar una base més sòlida, i vam fer dues coses més. Per una banda, cercar paral·lels a altres cultures mediterrànies per aquesta idea de la falsa porta o de la porta simbòlica, i per una altra banda, dur a terme un estudi estadístic per comparar portes i taules. I aquestes dues coses seran les que ens explicaran na Cristina primer i després en Gerard la part d'estadística. Molt bé. Hola a tothom. Me sentiu bé? Sí? M'escolteu? Sí. Perfecte, vale. Bueno, pues abans de compartir la meva pantalla, volia simplement començar la meva part, la meva aportació, dient què és una porta, no? Què és això, aquest concepte de les portes? Una porta és un element que ens ajuda a connectar, a comunicar dues realitats, dos mons. Una porta és un punt d'accés i de sortida i és l'únic que pots emprar per traspassar una frontera. Per exemple, podem pensar en una murada d'una ciutat romana, una murada d'una ciutat medieval, en la qual la frontera la constitueix aquesta murada i l'únic punt de connexió entre el món exterior i l'interior seria la porta o les portes d'aquestes murades. Què hi ha dins? El món civilitzat, el món conegut, el món en teoria segur, i que seria en contraposició el que hi ha en fora de la porta, el món exterior, el món incivilitzat, el món d'allò salvatge, etc. Igual podria passar en qualsevol edifici, una casa ja sigui del talaiòtic final, un cercle, ja sigui una domus romana, ja sigui la nostra casa. El mur perimetral de les cases serien aquestes fronteres que delimiten l'espai privat, domèstic, d'allò que queda fora, que seria l'espai públic, el domini públic, els carrers, etc. I les portes per entrar o sortir de casa nostra serien aquests punts de comunicació d'un món i de l'altre. Per tant, una porta l'hem de concebre com això, com un punt de comunicació entre una realitat i l'altra. I degut a aquesta càrrega simbòlica que té la porta, és normal que moltes societats en diversos punts del món, en diverses cronologies, hagin optat per emprar el recurs del simbolisme de la porta per representar aquest punt de comunicació. En aquest cas, un punt de comunicació entre el món dels vius o el món dels humans, simplement, amb el món del més enllà, ja sigui el món dels déus i les deesses o el món del més enllà de la mort, d'acord? Per comunicar-nos amb aquestes entitats incorpòries que no podem veure, però que mitjançant rituals en espais sagrats podem arribar a tenir aquest contacte. Per aquesta raó, tot això, pensen que aquí a Menorca, en l'època del talaiòtic final, es materialitza en les portes que representarien les taules, com aquest element de comunicació dins del santuari entre la gent dins el recinte de taula fent els seus rituals amb aquells déus i deesses que ells veneraven dins. Per tant, no és d'estranyar que tantes altres cultures hagin emprat el mateix recurs. Anirem a veure algunes d'elles ara mateix, us mostraré unes fotos. I té tot el sentit, com ja us he dit, que moltes cultures han emprat aquesta simbologia de la porta, però en aquest cas una porta que no es pot traspassar, que no es pot franquejar. Les portes de les murades o de les cases sí que es poden franquejar perquè tenen un buit, i aquestes portes falses en aquestes representacions en diverses cultures no tenen aquest espai que tu pots traspassar i, per tant, es materialitza això,
aquell buit que només pot traspassar aquestes entitats incorpòries que no podem veure normalment. En el cas dels recintes de taula, que són santuaris, com tots els santuaris són puestos on la gent desenvolupava un culte a les divinitats. Eren centres, com tots els santuaris de totes les èpoques i tots els puestos. Normalment són puestos on es fomentava la relació entre els diferents membres de la comunitat. És un puesto on podies socialitzar-te, fer lligams entre els diferents membres. Els santuaris, com a recintes de taula tan monumentals, segurament també serien una forma de materialitzar o expressar el poder de segurament una elit que s'encarregaria de la seva construcció i del seu manteniment. Però pel que fa al propòsit primer, que és aquesta comunicació dels humans amb entitats incorpòries, amb les divinitats, en el cas dels recintes de taula, perquè no podria ser, com diem nosaltres en la nostra proposta, podria ser la taula l'element central d'aquesta comunicació. Ara sí que passem, compartiré pantalla per a que veieu aquests exemples d'altres cultures. Aquí. Molt bé. Aquests exemples són bàsicament de diversos puestos de la Mediterrània, de diferents cronologies, i tenim, per suposar, l'exemple més famós de falses portes, el tenim a l'Antic Egipte. L'Antic Egipte, tant des de l'Imperi Antic fins a l'Imperi Nou, hi ha una amuntonada de representacions de falses portes, sobretot en esteles funeràries. Podeu veure, també espero que pugueu veure el cursor, la fletxeta. Podeu veure que això és una estela d'una tomba que es diu de Medjeti i una altra tomba de Neferriu, les dues del tercer mil·lenni abans de Crist. I les dues són bastant semblants. Tenim, tot això són diferents panells amb jeroglífics en una banda i en l'altra, però la porta, l'espai que hauria d'estar buit per poder traspassar-lo, és aquesta franja vertical d'aquí enmig, en aquest cas, de la tomba de Medjeti, igual en l'altra. I el que tenen en comú és que a banda i banda tenen brancals i a dalt una llinda. Sempre en aquestes representacions, sempre a banda d'aquest buit, aquest espai que els humans no poden traspassar, franquejar, a banda i banda sempre representa els brancals i a dalt la llinda, perquè són tres elements que ens deixen saber a qualsevol persona que això és una porta i per tant són molt importants tenir-los representats. Què significa això de la falsa porta al món egipci en una tomba, en una estela funerària? Aquesta connexió del món dels vius amb aquelles persones que s'han marxat, aquesta connexió amb el món del més enllà, aquest punt de comunicació. Si veieu aquest exemple, això és un complex mortuari que hi ha a Saqqara, el complex del temple de Djoser, que podeu veure que la idea aquesta que els egipcis tenen de les esteles funeràries amb aquesta porta tan estreta no és per se, sinó que el troben en el seu món, en el seu dia a dia, i podeu veure aquí, en aquest exemple de Djoser, com la porta, en aquest cas, també és molt estreta, és una línia vertical, i després es representa, ni que sigui de manera simbòlica, brancals i llinda. Això perquè veieu que la idea ve d'algo que ells poden veure en el seu dia a dia en els seus monuments. Altre exemple, d'altra banda de la Mediterrània, serien les famoses domus de Janes de Sardenya, de l'illa de Sardenya. En aquesta illa, sobretot a la part nord-oest, hi ha conservades com una vintena d'aquestes domus de Janes. Què són això? Què són aquests monuments? Són coves funeràries excavades en la roca, que al fons del tot, no en totes, però una vintena d'elles, tenen representades falses portes també, com en aquest cas de domus de Janes d'Anguelu Ruju. És important també dir que aquestes domus, aquests hipogeus, aquestes coves artificials on s'enterrava la gent, segueixen l'esquema de les cases d'aquella època, d'aquesta gent. O sigui, també el model que agafen, quan piquen la roca per fer aquestes coves, ells segueixen el patró d'una casa. Al fons del tot tenen aquestes portes gravades en sotarrelleu i podeu veure també l'esquema, la porta enmig i després, a banda i banda, brancal i dalt la llinda.
És també interessant veure, això és a banda de tot això, per si ho demaneu, que algunes d'elles tenen aquestes representacions a dalt de la llinda que semblen com banyes de bou. La raó d'aquestes portes és la mateixa que a l'antic Egipte, és aquesta connexió de l'inframón, la connexió o la porta que els éssers, la gent que està viva no pot traspassar, però que la gent que s'ha enterrat, la gent que ja s'ha mort, ha traspassat pel seu viatge al més enllà, a l'altra banda. Vull dir que aquestes domus es van fer des del segle IV, el quart mil·lenni abans de Crist i el primer mil·lenni abans de Crist. I tenim així un altre exemple d'una falsa porta en l'altra banda de la Mediterrània, més a prop de nosaltres, però una cronologia molt més antiga. Un altre exemple amb una cronologia sí que molt semblant al període del talaiòtic final seria l'època Etrúria. Al centre d'Itàlia, de la península itàlica, tenim la cultura etrusca i aquesta gent enterra els seus morts en cambres, en diferents tipus de tombes, i aquí tenim exemples de la necròpolis de Tarquínia. Hi ha representacions molt famoses, però sobretot una de les més famoses d'aquestes tombes és aquí, la que podeu veure, la tomba dels augurs. I al fons del tot no només hi ha pintures en aquesta banda, al fons de la tomba, sinó també als laterals. Tu a l'entrar, el primer que veus, al igual que en el cas de les cases del talaiòtic final, al igual que el recinte de taula, que a l'entrar el primer que veus és la taula, o a les domus de Janes de Sardenya, el primer que veus a l'entrar seria aquella falsa porta gravada al fons de la roca. En el cas de les tombes d'aquest tipus del món etrusc, també el primer que veus és això, en contraposició amb l'entrada principal que tu fas servir per entrar-hi, veus aquesta falsa porta. Aquesta tomba data del segle VI abans de Crist. I, com podeu veure, hi ha una porta ben representada, en aquest cas pintada, amb els seus brancals a banda i banda i la llinda. Aquesta és una passada. Les altres bandes, si passo la diapositiva, veureu que hi ha unes representacions de diferents escenes que es desenvoluparien en un funeral. Jocs, balls, àpats funeraris, etc. Què representa aquesta falsa porta, en aquest cas, que tampoc un viu pot franquejar la morada o la casa on anirien a parar els morts aquí enterrats. Un altre cas d'algo que tu no pots franquejar, però l'ànima de la persona morta sí que podria traspassar. També remarcar que en el cas d'aquestes tombes del món etrusc segueixen el patró de les cases etrusques de l'època. En el cas de la cambra funerària, que seria aquí, aquesta que podem veure, representaria l'atri o la zona de recepció d'una casa i, en teoria, aquesta porta donaria accés a l'habitació principal de la casa, que aquí no es pot passar, no es pot franquejar i, per tant, això seria la casa del mort, on ha anat a parar, un cop ha mort. Molt bé. I ja per últim, explicaré també una miqueta del món romà. Els romans també en les seues domus, en les seues cases, representen falses portes. Aquí són exemples sobretot d'Itàlia, de la Campània. Exemples que podem veure a casos famosíssims com Pompeia o Bosco-Reale. I aquí teniu un exemple del segon cas, de Bosco-Reale, la villa de Fanius Sinistor. Són cases molt monumentals, amb molta decoració, i al principi aquestes pintures representant falses portes, la falsa porta en aquest cas està aquí sota, al principi es consideraven simplement decoracions, o la intenció de voler donar grandària a l'espai. Però una revisió d'aquests plantejaments, més recentment, ha donat a pensar que això té una càrrega simbòlica més enllà de la decoració, de la simple decoració. Si ens hi fixem aquí, en aquest cas de la villa de
reale. Dalt d'aquesta falsa porta que està pintada tenim representació de diversos edificis i aquí al final un edifici més important. Això és un temple, són diversos temples. Estem parlant de santuaris representats i que quedarien fora d'aquesta falsa porta. Un altre exemple d'una casa romana amb representacions de falses portes seria aquí en Oplontis, molt a prop de Pompeia, la vila de Popea. Aquí, en aquesta habitació, habitació M, hi ha aquesta falsa porta, que al igual que l'altra, torno enrere, tenim els brancals i dintell, i llinda, Igual en aquesta, brancals i llinda. I aquí, si ens hi fixem dalt de tot, tenim aquesta petita representació d'una sèrie d'elements que són tombes, les tombes que hi havia a banda i banda de les vies al sortir de les ciutats, extramurs. Per tant, tant aquest cas com l'altre són exemples que ens donen a pensar que aquestes falses portes el que estan suggerint és el que hi ha després, més enllà, el món de les divinitats o el món, en el cas de l'altre, que ara no puc passar, el món dels ancestres, el món dels avantpassats. O sigui que, com podeu veure, només sense sortir de la Mediterrània tenim aquests exemples de diferents èpoques, des del món dels egipcis, la prehistòria de l'illa de Sardenya, tenim ja més a prop, no només físicament sinó cronològicament, els etruscs i després els romans, com empren aquest recurs de la falsa porta amb una càrrega simbòlica per intentar connectar el món dels vius amb el món dels déus o, en el cas de, per exemple, aquest cas últim o penúltim, el món de les divinitats. Món divinitats i món dels morts. Això seria la idea. I ara passaré la paraula al Gerard. Per la meva part ja he acabat. Gràcies. Moltes gràcies, Cris. Bé, jo intento compartir, ara consulta la Cris, perfecte, compartir la meva presentació per explicar-vos una mica el que hem dut a terme o el que ens havíem plantejat justament els 4 participants en aquest article. Sobretot ens havíem plantejat la idea de que la hipòtesi que presentàvem havia de poder-se valorar mitjançant tècniques analítiques, inferencials i anàlisis qualitatius, per intentar-li també donar aquesta solidesa més enllà del propi plantejament. Què passa? No entraré molt en aquest primer apartat, perquè ja ho han fet els meus companys, però què vam fer en un primer moment? Intentar descompondre els dos elements que volem comparar. Per una banda, les taules, la descomponíem, com han estat comentant, amb el capitell i amb la llosa vertical, i per l'altra banda, a l'hàbitat talaiòtic, la porta de l'hàbitat es descompondria per la llinda i per l'accés. En aquest cas, l'accés seria un espai buit, però que seria l'equivalent amb la llosa vertical dels recintes de taula. I quins factors o quines variables vam buscar? Havien de ser variables que poguessin ser parametritzades, que poguessin ser mesurables i contrastades estadísticament, és a dir, que puguin ser comparades les unes amb les altres. Com ho vam dur a terme això d'aquí? Doncs sempre en un pla frontal, la llinda o el capitell vam agafar per una banda l'alçada i per l'altra l'amplada. I de la mateixa manera, a l'accés o la llosa vertical agafàvem per una banda l'alçada i per l'altra l'amplada. Un cop teníem ja definits aquestes 4 variables i 2 mostres, com comentàvem, teníem que seleccionar aquells elements que millor representessin o que millor ajudessin al nostre estudi comparatiu, aquest estudi, aquesta anàlisi de semblança. Per una banda, com bé comentava també la Irene abans, quan ens afrontem a veure la quantitat de taules que tenim a Menorca, de les 31 a 32 que estan al catàleg de patrimoni, malauradament només 9 d'aquestes 32 conservaven les característiques idònies d'estat de conservació o de poca alteració a nivell de restauracions posteriors per poder ser mesurades. Al mateix temps també ens vam trobar que a l'hora que revisàvem bibliografia, les mesures que s'oferien distaven o variaven molt les unes de les altres, segons la font que consultàvem. El que ens va obligar és a reprendre sobre el terreny
les mesures, i això també el que ens donava és que intentar reduir l'error o la desviació que poguéssim tindre. Per una banda, com veieu aquí en el requadre blau, teníem les 9 taules que vam seleccionar i per l'altre les portes. Aquí sí que ens tornàvem a afrontar un altre cop amb un repte de les que es conserven. No sé si ho comentaven abans també el Toni i la Irene, les portes que s'han conservat en els cercles excavats són realment molt poques, la gran majoria han estat restaurades. Si més no, de totes les que estaven disponibles vam poder tindre una mostra similar, una mostra d'unes 10 observacions que també ens permetien tindre l'alçada, l'amplada, tant de la llinda com de l'accés. Però si aquí ja teníem el primer problema, el primer repte, que és que la mostra era molt baixa, però ens permetia fer una primera aproximació, se'ns plantejava un segon repte a nivell estadístic. I és que no es pot comparar les dues mostres, no es poden comparar les dues mostres de forma directa. Per què? Perquè, si us fixeu, estem parlant de magnituds realment molt diferents. Evidentment, la monumentalitat de la taula no té res a veure amb les mides que plantegen els accessos. I això d'aquí ja era el primer escull que havíem de superar d'alguna manera per poder aplicar anàlisis estadístics. Com ho vam fer? En aquest cas, per una banda, començant a valorar els elements de forma separada. Per una banda, les taules i per altra, les portes. I per què valorar-los separadament? Com us deia, no només per les diferències de magnitud, sinó perquè estem intentant buscar si hi ha alguns índexs de relació. Per què índexs de relació? Perquè aquests índexs de relació, ja sigui l'alçada dividida per l'amplada, tant a taules com a portes, ens permetrà, en una última instància, comparar realment les dues mostres. Dues mostres que, com deia abans, de partida són de magnituds diferents. Com ho hem dut a terme això d'aquí? A partir d'una anàlisi de regressió múltiple. Què vol dir això? Nosaltres, per una banda, agafem aquestes variables i les comparem les unes amb les altres. Veiem com evoluciona, per exemple, per ficar un exemple, que estan totes aquí en aquest combinatori, l'amplada de la llosa vertical, com afecta a mesura que augmenta o disminueix l'amplada de la llosa vertical, com afecta a l'alçada o com afecta a l'amplada o a l'alçada del capitell. Si ens fixem aquí a primer cop d'ull, tenim aquestes gràfiques, vull dir, això aquí és el combinatori de les 4 variables. Si ens fixem en aquestes 3 d'aquí dalt, inicialment, aquestes són les diferents mesures. Veiem que és l'amplada de la llosa vertical comparat amb l'alçada de la llosa vertical, que ens indica que pot ser explicat per una relació lineal. És a dir, a mesura que l'alçada de la llosa vertical s'incrementa, també s'incrementa proporcionalment, us podria explicar de forma lineal, també s'incrementa l'amplada de la llosa vertical. El mateix succeeix amb aquests altres casos. A excepció d'aquests 3 últims. Aquests 3 últims veieu que els punts són molt més dispersos, els punts no s'encaixen dintre la zona de comprovació. I què significava? Tots ells coincideixen amb l'alçada del capitell. És a dir, l'alçada del capitell, a diferència de les altres variables, sempre es manté més o menys estable. No hi ha una variació o una modificació en funció dels altres elements. Per tant, l'alçada del capitell no s'explicaria o no tindria una relació, una correlació amb les altres variables de la taula. De la mateixa manera, ho vam aplicar a la porta, a les portes, als accessos. I, igual que l'anterior, tots ells, tots els combinatoris possibles, es poden explicar per una relació lineal, clarament. És a dir, que si canviant, per exemple, entrem aquí amb l'amplada de la llinda, l'amplada de la llinda s'incrementa de forma lineal si s'incrementa l'alçada de l'accés. Un cop hem obtingut o hem vist que hi ha aquestes relacions lineals, en els casos que s'han donat, el que vam fer és una anàlisi de covariança. Què ens permet això d'aquí? Ens permet directament comparar les diferents corbes, les diferents línies que hem obtingut i mirar si són realment similars les unes i les altres. Per una banda, les blaves són les de les taules i les vermelles serien les de les portes. Quan els estem confrontant, si estem confrontant totes les variables, ens trobem que 5 de les 12, 5 d'aquestes 12, aquestes que estan en verd, la línia de regressió és estadísticament semblant, són molt, molt similars. Què ens ve a dir? No només semblants en quant a la pendent, o sigui que tenen una mateixa pendent, sinó que són semblants també en quant a intercepte.
Què ens indica això d'aquí? Que directament taules i portes es podrien descriure el seu comportament al nivell de l'amplada de l'accés o de la llosa vertical i l'alçada de l'accés o de la llosa vertical, es podrien descriure amb una mateixa i una única línia. El comportament és molt, molt similar. Això és el que ens explicarien aquests requadres verds. 4 dels 12 combinatoris, en canvi, obtindríem línies de regressió estadística més semblant només en quant a la pendent. Si us hi fixeu, aquí tenim unes pendents que són similars, però no tenen el mateix intercepte. Per què s'explica això d'aquí? Doncs molt senzill. S'explica per el que parlàvem abans, per aquesta diferència de magnituds que parlàvem. Les taules tenen unes mides monumentals i, en canvi, les portes tenen unes dimensions molt més humanes. I, finalment, 3 dels 12 combinatoris ens estan dient que no hi ha, que són estadísticament diferents. O sigui que taules i portes es comporten de maneres diferents. I justament aquestes coincideixen amb aquelles que esmentàvem abans, amb el que és l'alçada de la llinda. I per què ens passa això d'aquí? Doncs perquè segurament la llinda o el capitell, en aquest cas, no estan desenvolupant el mateix principi arquitectònic. M'explico. Nosaltres ho vam interpretar d'aquesta forma, aquesta anomalia que vam detectar, i és que la llinda de la porta, la seva alçada, s'explicaria per la càrrega arquitectònica que té que suportar, a diferència de la taula, que el capitell senzillament no té que suportar cap càrrega i mantindria la seva morfologia o les seves dimensions amb un caire més estètic que no funcional. Ara bé, un cop hem vist que existeixen aquests índexs de relació o aquests índexs de proporcionalitat no només per cada un dels components, és a dir, el component de la llosa vertical d'accés o no només la llinda o el capitell, sinó també entre components, el que ens permet és crear aquests índexs de relació. I vam optar per fer 3 índexs de relació, és a dir, dividir l'alçada per l'amplada, tant de portes com de taules, dividir l'amplada del capitell o de la llinda per l'amplada de la llosa vertical o de l'accés i dividir l'amplada de la llinda o del capitell per l'alçada de la llinda i del capitell. Així ens teníem 3 índexs, els que els veieu, i són ja comparables. Són xifres que ens permeten comparar i podem unir, amb una sola taula, si volguéssim, les dues mostres. Per una banda, la taula i per l'altra, la porta. Què podem utilitzar en aquest cas? Aquí sí que ja podem aplicar un test estadístic, el test de Hotelling, que el que permet és això, comparar 2 observacions, en aquest cas les taules i les portes, que et presenten més de 2 variables. Aquí tenim 3 variables, aquests 3 índexs de relació. El resultat que hem obtingut, que ja anunciàvem anteriorment, vull dir, aquí ja estàvem veient amb aquestes gràfiques que taules i portes estan duent a terme o s'estan comportant arquitectònicament de formes similars. Això ja ens ho està insinuant, però el test de Hotelling ens ho acaba dient amb el resultat que obtenim. Què podem concloure, llavors? Que, en certa manera, les taules i les portes dels hàbitats són arquitectònicament similars, o si més no, estan desenvolupant comportaments de dimensions, comportaments de relació molt similars els uns amb els altres. Malauradament, com ja indicàvem abans i sí que cal fer incidència, la mostra és molt baixa i caldria no només treballar aquests indicadors, sinó ampliar-los, també com parlava el Toni, amb aquestes pedres laterals o amb d'altres elements espacials de la pròpia estructura del cercle o del recinte de taula per afegir-hi possiblement més solidesa a aquests resultats. Però, si més no, aquest primer anàlisi o estudi exploratori estadístic ja ens estava donant dades satisfactòries que reafirmaven la hipòtesi que havíem plantejat. No sé, suposo que s'ha entès, suposo que després si voleu debatre una miqueta, però si no els hi passaré a la Irene i al Toni perquè acabin amb les seves conclusions. Moltes gràcies.
Bé, molt ràpidament, algunes conclusions que podem extreure d'aquest estudi. Si en cas de que la hipòtesi que plantegem sigui correcta, clar. Primer de tot, d'aquesta continuïtat que veiem, d'aquest paral·lelisme que observam entre l'estructura, la distribució interna de l'edifici sud de Cornia, l'estructura de les cases d'estadiòtic final i l'estructura de les taules, el que podem concloure de forma preliminar és que recintes de taula serien sobretot el resultat de l'evolució de les tradicions locals. I, de fet, l'estructura o la distribució de l'espai de les cases d'estadiòtic final també veuria bastant de les tradicions constructives locals. Això no vol dir que durant aquest període de la prehistòria de Menorca, durant aquest període final del món talaiòtic, no hi hagi influències, sobretot del món púnic, que sabem que va tenir una gran importància, tot i que pràcticament no ho hem esmentat durant la xerrada. Aquesta influència hi és, però de qualque manera aquesta influència que observam creiem que se combina amb una importància grossa de les tradicions locals que venen des de l'etapa anterior. Una altra de les possibles idees que podem posar de relleu és que la identificació entre recintes de taula i les cases podria haver servit per legitimar i reforçar les estructures socials. Això és una cosa que veiem a moltes cultures de totes les èpoques, i és que els esquemes religiosos serveixen per justificar i per legitimar l'estructura social, sobretot en societats en les que ja hi ha una certa estratificació social, com sabem que passava durant el talaiòtic final. I en aquest sentit, i anant un poc més ja en el detall, podem dir que si durant la fase anterior la gestió dels aliments es du a terme de forma comunitària dins d'edificis com els de Cornia Nou, això és una cosa que abans no hi he entrat, però us ho explico ara. L'edifici sud de Cornia Nou, a partir dels materials que hi vam trobar a l'interior, quan el vam excavar, vam poder concloure que la funció que tenia era de lloc comunitari de processat i emmagatzematge i tal vegada redistribució d'aliments. La gent que vivia al voltant del talaiot de Cornia centralitzava el processat i l'emmagatzematge dels productes agrícoles dins l'edifici sud de Cornia. Per tant, tornant a el que deia, si durant el talaiòtic inicial la gestió dels aliments es fa dins aquest tipus d'edificis, durant el talaiòtic final aquesta gestió se privatitza dins cada casa. Això també ho sabem gràcies a les nombroses excavacions que s'han fet en aquests cercles, en aquestes cases en pati central del talaiòtic final, que ens permeten afirmar que una gran part de la producció dels aliments es produeix, es gestiona a nivell de cada una de les cases. Per tant, hi ha un canvi important en quant a l'organització productiva. I en aquest context, els recintes de taula i els rituals que s'hi desenvolupaven podrien ser un element de cohesió entre individus concrets i destacats de cada una d'aquestes unitats domèstiques que, com veiem, eren unitats productives fins a cert punt autònomes. No sé si s'entén un poc quina és l'idea. Aquest sentit de comunitat, que durant el talaiòtic inicial és una qüestió purament pràctica, perquè la gestió dels productes agraris es fa de forma comunitària, aquest sentit de comunitat, en el talaiòtic final el trobam ja expressat de forma més simbòlica. I bé, això és un poc el contingut d'aquest treball que vam fer i que vam publicar.
espero que s'hagi entès, o almenys que s'hagi entès la major part de l'explicació, perquè alguns dels temes que hem plantejat a vegades són un poc difícils d'explicar. I res, moltes gràcies per la vostra atenció. Bueno, moltes gràcies. Toni, Irene, Cris, Gerard. Si qualcú de vosaltres, dels participants, voleu fer alguna pregunta als conferenciants, m'ho demaneu pel xat i vos aniré donant... Podeu obrir vosaltres mateixos, com vos donis ok, el micròfon. Molt bé. I de Miquel, si pots obrir tu mateix el micròfon. Enhorabona a tots per la presentació i sobretot per l'estudi, perquè jo crec que ampliar els punts de vista i això sempre és molt interessant i d'obrir noves vies. Una pregunta, per què a Mallorca no hi ha taules? Ara ja amb el punt de vista d'aquesta teoria, és a dir, ara que ja hem assumit tota aquesta teoria i ja la tenim en aquest punt i amb el talaiòtic final, quina diferència hi ha dins el talaiòtic final perquè a Mallorca no hi hagi taules o és que sí que n'hi ha i estan... Jo donaria dos motius. Bé, hi ha una cosa que és coherent amb el que hem plantejat nosaltres respecte a aquesta absència de recintes de taula a Mallorca, i és que a Mallorca tampoc no hi ha cases circulars en pati central, d'acord? Per tant, en aquest sentit, aquest paral·lelisme que trobam a Menorca entre cases i recintes religiosos no tindria sentit a Mallorca perquè no tenim aquesta estandardització tan enorme que tenim a Menorca durant el talaiòtic final dels espais domèstics. I, per altra banda, i que pot estar relacionat amb el que acabo de dir, les diferències geològiques entre Menorca i Mallorca. Aquestes formacions geològiques de roca calcària que formen, on trobam de forma natural aquestes lloses i que faciliten moltíssim l'extracció de grans columnes monolítiques o de grans lloses, com les que formen els recintes de taula. Aquestes formacions geològiques són bastant abundants a Menorca i no tan abundants ni molt menys a Mallorca. No sé si he contestat. Sí, i tant. Gràcies. Algú més que vulgui fer qualque pregunta? No ho he vist. En Josep Maria Vixi aquesta setmana. Ah, sí? No ho sé. No, és que si no m'ho diuen per xat jo no els veig a tots. Si algú vol escriure en el xat perquè vol fer una pregunta, i si no... Sara, tu mateixa pots posar el teu micròfon. Perdona, és una pregunta molt elemental, perdoneu. Quan tu hi havia el dibuix que de produir de cinta de taula, no? És que ha passat molt aviat. Llavors, els espais, diguem-ne, que l'envoltaven, allà hi havia qualque tipus de coberta o...? Bueno, és una pregunta que nosaltres també ens fèiem, No és tan fàcil. Hi ha diferents hipòtesis. Hi ha hipòtesis que, hi ha investigadors que creuen que els recintes de taula estaven concebuts per ser a cel obert, que no tindrien cap tipus de sostre, i altres que pensam, nosaltres estem en aquest segon grup, que sí que estarien coberts amb una coberta similar a la que he explicat per als cercles, amb aquestes bigues de fusta i aquest sostre d'argila.
i elements vegetals. Els temes que les excavacions que s'han fet fins a principis del segle XXI, les d'abans, no s'havia documentat restes que s'interpretessin com a sostres. Però les excavacions que estem fent nosaltres ara és un dels temes més importants que volem tractar. I creiem que estem trobant elements que encara estan en fase d'estudi que van per aquest camí, que almenys parts de recintes de taula sí que tindrien sostre. Però bé, és una pregunta molt interessant perquè, ja ho veus, nosaltres també l'estem estudiant. Aquesta... Puc aprofitar una altra? Perdona. No, res. Sí. No, perdoneu. No, quan de tot d'una heu fet l'emmarcament que heu xerrat del poblat de Navetes, heu xerrat de Cala Morell, i l'altre que heu dit que era... Som Mercè de Baix. Som Marcel? Som Mercè... Mira, t'ho escriuré en el xat. Som Mercè, d'acord. Som Mercè de Baix, sí. És que aquest no el conec i aquest cap de setmana venc a Menorca. Ai, no. És a Ferreries. Val, gràcies. Estic obligada, eh? Sobre la primera pregunta que havies fet, Sara, que diu la Irene, sobretot és per l'estudi, per les excavacions que estem fent al recinte de taula de Sacudia Cremada. Està tot en fase d'estudi, com ha dit ella, però sobretot d'allò, d'aquell jaciment. I esperem poder donar nova informació important sobre recintes de taula mitjançant aquest projecte. Ja us mantindrem informats i esperem poder publicar coses interessants prest. Molt bé, Maurici. Si pots obrir tu mateix. Soc la Cristina. Vale, perdona. Sí, és que he hagut d'entrar per aquesta compte. Molt bé. I jo tinc una pregunta, perquè, per exemple, el que és la necròpolis de Cala Morell, a vegades veiem com aferrat a la paret que semblaria com una taula, no? No sé com ho relacionaríeu això amb els recintes de taula, si veuríeu alguna relació o què. Nosaltres no hi hem entrat amb aquesta línia d'estudi, però hi ha un altre investigador que sí que ha publicat coses en aquest sentit i que planteja que també hi pot haver un paral·lelisme entre l'estructura d'alguns hipogeus d'estaliòtic final i l'estructura de recintes de taula, que és en Simon Gornès. El que passa és que ell, la taula, no la relaciona tant, no la relaciona amb un accés, sinó que la relaciona amb la columna central que moltes vegades apareix dins aquests hipogeus d'estaliòtic final. No sé si hi ha resposta a la pregunta. Jo també tinc una pregunta que segur que us heu plantejat i jo era per saber el tema de les mides, supos que en Gerard és que m'ho explicarà millor, que hi ha algunes de les taules que heu esmentat que no estan del tot excavades, com per exemple Torre Lliçà o per exemple Cotaina, on sí que heu agafat les mides del que podria ser del que és la columna de la taula. Heu contemplat que hi ha una variable que podria canviar una mica respecte en aquesta part que no teniu excavada, que són no sabem els metres que hi poden haver, metres o centímetres o el que sigui, i que això pugui variar. Evidentment, sí, no, és una cosa que també tenim en compte. Tot i així, els resultats que ens donaven eren satisfactoris, a priori aquestes dades o aquest estudi s'haurien d'anar revisant, com qualsevol altre, a mesura que es vagin realitzant noves excavacions i s'obtinguin dades cada cop més precises. Vull dir, si estem justament ara al nostre segle o al nostre moment a nivell d'arqueologia està patint una cosa, és el fet que cada cop obtenim dades més precises, però l'ús que en fem d'aquestes dades es queda encara a mig camí. Vull dir, no podem explotar totes aquestes dades. Sí que és cert que això que dius, ho vam contemplar, ho vam tindre present, però clar, no podíem
entrar-hi o no podíem entrar a fer extrapolacions o aproximacions en base a lo que podia quedar soterrat encara avui en dia i que no es podia medir. Més que res perquè llavors ja estàvem falsejant una mica més l'estudi de lo que podia ser. A priori, les dades que teníem, com deia, han donat els resultats satisfactoris en aquest aspecte i m'agradarà, o m'agradaria, si pogués ser, a la llarga, obtindre aquestes dades a mesura que s'estiguin excavant nous recintes de taula, millorar la precisió i veure si es continués complint aquesta realitat que ens ha proporcionat l'estudi a priori. Però, evidentment, aquest és un biaix que n'érem conscients i que hem assumit, hem tingut que assumir. De totes maneres, el que sí que vam considerar és que mirant la diferència de cota entre l'exterior dels recintes i l'interior, vam considerar que la part no visible d'algunes d'aquestes taules que conserven la llosa vertical conservada, que no estàvem xerrant tampoc de diferències molt grosses. Però sí, és un tema que no... És un obstacle que el que diu en Gerard, que fins que no s'escavin més, no el podrem esquivar. Sí, de fet, quan vam fer els primers estudis, vull dir, vam ampliar molt més les dades i vam anar comprovant o contrastant, el primer que vam afrontar va ser amb molt més recintes de taula i sobretot valorar els outliers, aquells elements que sortien de la norma o de la tendència central per veure justament això aquí. Si el fet que aquests elements que quedaven encara una mica soterrats, com podien afectar o si sortien de la norma o de la tendència central i realment no marcaven unes diferències destacables. Molt bé. Tània? Tània, pots obrir el micròfon? Sí, me veus? Ja. Sí, molt bé. Abans que res, felicitar-vos, un bon equip i ha estat fascinant, molt interessant. M'ha interessat moltíssim aquest aspecte de la investigació. Jo tinc una petita pregunta, més que una pregunta, seria tal vegada una qüestió per tantejar, tal vegada més a Cristina, perquè m'ha semblat molt interessant aquestes referències que has mostrat d'altres espais de la Mediterrània, però, bé, sense però, que totes les que has mostrat tenien l'aspecte comú que eren representacions de portes gravades bàsicament damunt bidimensional, damunt de la paret. Mentre que amb les hipòtesis que plantejeu de Menorca, de la taula, estem xerrant d'una representació, un pensament abstracte del que s'aporta, però en un sentit tridimensional, és a dir, enmig de l'espai. Com podeu considerar aquest aspecte, o la diferència que pot suposar també a nivell de pensament abstracte, però aquest aspecte que m'ha interessat més d'aquesta hipòtesi vostra, d'aquesta investigació, el nivell de pensament abstracte que suposa aquesta espècie de negatiu de la porta i la taula i l'accés. Exacte, com tu ben dius, en aquest cas no és al fons del tot, no és un gravat o una pintura al final de sigui una cova o sigui una habitació d'una casa o d'una tomba. La diferència és aquesta, la principal, com has dit, que la taula està més o menys al mig, però clar, hem de retornar a aquesta comparativa, que en el nostre cas estem comparant que la taula representa, sembla ser que representa aquesta porta que, comparant-la amb una casa del talaiòtic final, un cercle, el lloc aquest l'ocuparia l'accés a l'habitació situada al nord. Per tant, atès això, nosaltres fem tota la comparativa, no només de la porta en si, sinó dins tot el conjunt de l'edifici. Per aquesta raó pensem que la taula és aquesta falsa porta, no al final del tot, sinó enmig, perquè és l'equivalent a la porta nord de la casa. I per aquesta raó
està enmig de l'espai, més o menys al mig de l'espai. Nosaltres sempre considerem la taula sempre en relació al seu espai, que és la resta del recinte, del seu edifici, i en aquest cas clarament la seva comparació amb la casa de la mateixa època. No sé si he contestat o si voleu afegir alguna cosa la resta. I igualment, com ja ha dit també en Toni, la taula representaria la llosa vertical, el que seria el buit, que no podem franquejar, la llinda seria el capitell i després aquelles dues pedres laterals és el que representaria les bases dels brancals. Queda representat tota l'estructura del que seria una porta, però així, com tu dius, la diferència principal amb altres falses portes que hem mostrat en la presentació seria el fet que ella està en 3 dimensions enmig de l'espai, però la resposta seria aquesta, la seva comparativa amb la porta nord de les cases. Un moment. Un altre tema... Perdó. Una altra qüestió a tenir en compte amb aquest tema és que, clar, nosaltres avui en dia l'espai interior de recintes de taula el veiem totalment nu. No sabem quin tipus de... Si podia haver algun tipus de compartimentació de l'espai més enllà del que s'ha conservat, que és dels elements en pedra. Però hi ha alguns elements que ens suggereixen que l'espai de dins els recintes de taula, abans n'Irene ho ha explicat un poc, l'espai de recintes de taula està separat en 2 àmbits, un que seria de la taula cap endavant i un altre de la taula cap enrere, perquè, sobretot, a la banda dreta de la taula és el d'una sèrie d'elements que continuen, diguem, la línia aquesta que defineix la llosa vertical de la taula. I no es pot descartar que hi hagués, a banda i banda de la taula, que hi hagués algun tipus d'elements que encara reforcessin més aquesta idea de separació entre els 2 àmbits, de forma que la taula originalment no seria un element absolutament aïllat enmig de recinte, sinó que quedaria un poc més contextualitzat dins aquesta divisió entre els 2 àmbits. No sé si m'explic. Perfecte, moltes gràcies. Moltes gràcies, sí, s'entén molt bé. I felicitats a tots l'equip, m'ha agradat molt aquesta investigació. Gràcies. Molt bé, Tània. Òscar us vol fer una pregunta que si pot obrir la veu. Òscar? Bé, si no li donarem pas a na Sara, que també havia fet una pregunta. Espera, Cristina. Ai, perdona. No sé si Òscar anava a xerrar. És que no el sentim. Fes-la així i després ja donarem pas a Òscar. No, una pregunta. L'article, que ara després el cercaré, hi ha referències bibliogràfiques sobre el que has dit de les teories noves sobre les pintures romanes? Sí. És dir, hi ha articles o qualque cosa que exacte. Sí, a la bibliografia hi surt. Sí, si no recordo mal. Ho he vist en directe perquè he viscut 6 anys allà i... Clar, exacte. Un d'ells és Picard, un autor que es diu Picard, que és el que va començar a pensar això, que no eren meres decoracions, els estils típics de pintura romana, els 4 estils, i que com aquest era el més elaborat, l'estil quart, i va ser com una revisió que després fixant-te ben bé en el que hi ha representat amunt d'aquestes portes, el que sembla indicar és això, que t'estan indicant el que hi ha al més enllà i intenta connectar al morador d'aquesta casa o aquesta habitació amb aquest aspecte del més enllà, ja sigui dels avantpassats o dels déus. Però sí, la referència és allà, són totes. Gràcies. No, Òscar, que se pot connectar? Es veu que Òscar no es pot connectar amb el micro, però ha fet la pregunta en el xat. O sigui que, la podem llegir en veu alta. Que si heu pensat o fet l'intent d'una recreació d'un recinte talaiòtic acabat o tapat a escala real. Pensar sí que ho hem pensat, evidentment. No, seria molt interessant. I sobretot podreu fer amb els mitjans
amb els mitjans de l'època per fer arqueologia experimental. Cercant voluntaris. El que passa és que, el dia que ho faguem, els inspectors de riscos laborals no podran entrar. Ho veureu. S'haurà de fer d'amagat i serà difícil perquè moure grans pedres d'amagat. Però sí, seria espectacular. I com dius tu, seria bàsicament fer arqueologia experimental, veuríem els problemes, ens trobaríem amb totes les... amb tot el que se trobaven ells, no? I seria molt xulo, però inviable ara mateix. En tot cas, Òscar, hi ha diferents dibuixos i representacions històriques que te pots fer una petita idea aproximada de lo que quan xerren de recintes de taula que també podrien anar coberts. Nugo Garcia, que també si heu pogut correlacionar les orientacions de recintes i les taules, supos que diu, amb la posició i observació astronòmica. Sí. Nosaltres no hi hem fet feina amb aquesta línia d'investigació. Hi ha algunes coses publicades en aquest sentit. Hi ha un llibre de fa uns anys ja, deu ser dels anys 80, no? El llibre d'en Peter. Del 95. Un llibre d'en Peter Hochschieder i de Doris Nossel, que crec que era per aquí, ella estava escoltant la xerrada, van aprofundir bastant amb aquest tema de l'orientació astronòmica. Un altre investigador que se'n va ocupar va ser en Michael Hoskin i ara darrerament en Belmonte també ha fet algunes propostes noves en aquest sentit. Molt bé. Ara no vaig signar. Crec que ja no hi ha més preguntes. Molt bé. Bé, enhorabona als 4 ponents i dono-vos les gràcies a tots els que heu participat, heu fet preguntes molt interessants i res, i ens veiem a la pròxima. La propera serà dia 17 de març i és una xerrada que ens faran en Carlos Solart i en Borja Corral sobre Torre d'en Gaumés i els darrers anys les investigacions que han duit a terme. I us anarem anunciant a xarxes socials, a la web del Museu de Menorca i, com hem fet fins ara, també continuarem amb el Zoom i esperem que ens trobem a la pròxima. I moltes gràcies a tots. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies, bona nit. Moltes gràcies a tots, bona nit. Bon vespre. Tornaré a